Repsol t'ofereix el temps. Un incendi cremat a 7 hectàrees de vegetació aquest migdia al pont d'Armentera i Aiguamúrcia, a l'Alt Camp, molt a prop d'on, justament dijous, hi va haver-hi un altre incendi i han treballat 12 mitjans terrestres, 6 d'aeris i de seguida aquest incendi ha estat controlat. Bona nit. Precisament la marinada que avui ha anat bufant en aquests sectors de les comarques del sud, del centre del país, de 30-40 km per hora, l'ambient molt sec ha afavorit la propagació d'aquest incendi. Una marinada que avui també arribava més cap a l'interior, per exemple a l'Urgell, a Vallbona de les Monges, també cap a la zona del Pla d'Urgell. Veiem a la següent imatge, l'estany d'Ivars, mostrava aquestes petites onadetes, senyal dels cops de vent de 30-40 km per hora que bufaven en aquests sectors de marinada. Vegin, avui també hem tingut unes temperatures bastant suaus, agradables, la majoria màximes entre els 21 i 23 graus. Allà on més han pujat cap a les comarques de Ponent, cap al sud, màximes de 26-27 graus. I avui estem pendents d'un petit canvi que ens arriba a partir d'aquesta matinada i de demà. És un canvi que farà que hi hagi més núvols. És una massa de núvols, aquesta d'aquí, que a primera hora del dia estava emergint del nord d'Àfrica, ha anat creuant el Mediterrani, ara mateix està tapant el cel al País Valencià, a l'Arxipèlag Balear. En general són núvols prims, però sí que a estones de cada demà creiem que poden deixar el cel una mica més ennuvolat. I ja aquí comença a arribar aquí al sud de Catalunya. Podem veure millor tot plegat a l'ampliació de les imatges. Avui ha fet sol, també han crescut nuvolades a les comarques del nord-est, Girona, Barcelona, en punts del Pirineu, pràcticament no han deixat precipitacions, i ara tenim tota aquesta massa de núvols, que és la que en pròximes hores deixarà el cel una mica més ennuvolat. Ho podem comprovar en directe, el tipus de temps que tenim ara mateix. A Tortosa, ara mateix, 19 graus, van arribant totes aquestes bandes, encara de núvols prims, alts i prims. A la ciutat de Barcelona, 14 graus a Collserola, al centre de la ciutat en tenen 18. A Roses, 19 graus, amb el cel pràcticament serè. També hi aniran arribant algunes bandes de núvols primets, poqueta cosa. I acabem a Cervera, on la temperatura encara ronda els 15 graus a aquesta hora. Podem veure precisament als mapes isobàrics com tota aquesta massa de núvols deixarà fins i tot algunes precipitacions cap al nord cap a l'Arxipèlag Balear, unes pluges poca cosa, que poden anar acompanyades de fang, que això sí, és tota aquesta massa que veiem per aquí, que anirà pujant cap al nord, i també pendents de cara a la setmana que ve d'aquest front. És un front poc actiu, però sí que farà que a partir de dimarts, dimecres, puguin tenir fins i tot algun ruixadet que pugui caure a les comarques de Ponent, al Pirineu. De moment, aquesta tarda, aquesta nit, tranquil·litat. De cara a demà, el temps que esperem serà una mica més ennuvolat, sobretot els núvols més abundants a les comarques del litoral, prelitoral, també cap a les Terres de l'Ebre, al Camp de Tarragona, al sud del país serà on el cel quedarà una mica més tapat, a la resta núvols prims, força sol encara al Pirineu, i de la tarda creixeran més nuvolades a les comarques de l'interior. No descartem que arribin a deixar 4 gotes en punts del Pirineu Oriental, i encara paral·lelament a la tarda encara es mantindran els núvols acumulats en aquests sectors del litoral. Núvols que a estona estaran una mica més trencats, però hi haurà alguns moments del dia que donaran la sensació d'un cel una mica tapat, tot i això de pluges no se n'esperen. Potser les temperatures queden una mica més curtes. Força s'ha tapat també el cel al País Valencià, sobretot a l'Arxipèlag Balear, on podrien caure alguns ruixats primer cap a les Pitiüses, després poden anar pujant a la tarda vespre també a Mallorca, amb fang, vent de component marítim, de component est, que aixecarà entre mig i 1 metre d'alçada. I al continent europeu, bastanta tranquil·litat, alguns ruixats al centre del continent, també arriben algunes pluges cap a les illes britàniques, concretament a Irlanda i a la península Ibèrica, temps dominat pel sol. Aquests pròxims dies, el temps sembla que es mantindrà tranquil encara de cara a dilluns. Dimarts, de fet, entre dimarts i dimecres és quan dèiem que arriba aquest frontet que pot deixar alguns ruixats a Ponent, també al Pirineu, les temperatures sense grans canvis, i atenció, a partir de dijous, divendres, sembla que vol arribar com a mínim un tastet d'estiu, pujant a les temperatures, farà sol, ambient ben agradable a finals de setmana. Vegin aquestes imatges que rebíem aquesta tarda. Això d'aquí és un remolí de pols que s'ha format a Vilanova de Sau, molt a prop de Vilanova de Sau, a prop de l'eix transversal. És un fenomen que aquí n'anomenem dimoniet, un remolí que es forma quan hi ha altes temperatures, quan el terra s'escalfa, i es formen aquests remolins de pols que aixequen tot el que hi ha per terra. Un fenomen anecdòtic. Avui ens quedem amb aquesta imatge per acabar dels núvols prims que anaven arribant a aquesta hora i que demà seran una mica més abundants. Bona nit.